amb camisetes grogues i banderes negres, han sortit de la plaça de Can Perinaci del nucli campaner passada a les 11. Sota el lema Autopista Mai, a peu i en bicicleta, han secundat la marxa reivindicativa per una Mallorca més verda, digna i justa. Veiem com s'està fent el mateix que, com dic, fa 20 anys se va iniciar. Demanant, per favor, que hi hagi rectificació i que hi hagi una manera d'entendre la mobilitat diferent en una illa on és petita, on el territori és molt valuós i vol que no podem incrementar el número de cotxes. Han passat per davant les obres d'engrenament de la via s'han repetit crits de més asfalt no és la solució i postcarreteres. Reclamen al Consell de Mallorca que torni enrere. Això me posa pues, molt malament. Molt malament perquè al final no han escoltat la població, però ells sabran. Després de les urnes en passaran comptes. És una agressió més a Mallorca, que ja està bé, que ja estem en carreteres enormes, macroinfraestructures, macrorotondes. No sé si servirà o no, però el nostre desig voldrien que se'l repensassin. Una trentena d'agents de la Guàrdia Civil i policia local de Campos i Llumajor han actuat per redirigir el trànsit i escortar la manifestació. El carril en sentit Llumajor ha estat tallat de les 10 del matí a la 1 del migdia. Alguns veïnats de Campos han criticat la marxa. Per aquí on he hagut d'aparcar, he hagut de travessar per aquí al mig. Val, tots sabeu que Campos tots mos coneixem i jo de Campos en aquest moment encara no he vist cap persona. A les 3 del migdia han arribat al passeig de Jaume III de Llumajor, on han llegit el manifest i dinat de paella vegana. El tram d'autopista que es vol construir està projectat des del 1998, però no fou fins l'any passat que se n'aprovà la viabilitat. El Partit Popular, el 2014, va treure a exposició pública el projecte i el paralitzà. Fa dos anys, el pacte en va introduir 6 modificacions i l'enviar a la Comissió Balear de Medi Ambient per tramitar la modificació del projecte com a avaluació d'impacte ambiental simplificada. No s'aprovà en el ple del Consell, sinó mitjançant una comissió amb el vot favorable de tots els partits polítics i sense necessitat de tornar a obrir el període d'al·legacions. El pacte més PSOE i Podem alega que els canvis són substancials respecte al projecte d'autopista que presenta el Partit Popular. Les diferències efectuades per l'actual equip de govern són la reducció de l'ample de mitjana de 6 a 3 metres, l'ocupació total de 56 hectàrees a 52, la substitució de l'enllaç elevat de Son Sala i Son Gabriela per un pas inferior i la col·locació d'un asfalt que redueixi el renou continuat del pas de vehicles. A més, s'ha retallat l'ocupació de terrenys uns 185.000 metres cúbics respecte al disseny inicial dels conservadors. El passat 27 de novembre, en l'audiència pública que celebrà el Consell de Mallorca, la consellera de Territori i Infraestructures, Mercedes Garrido, va dir que després de tornar a revisar el projecte s'ha arribat a la conclusió que la carretera pot ser 10 metres més estreta, que suposarà estalviar entre 70 i 80.000 metres quadrats.